Us hem convocat conjuntament amb la Sílvia Bosch, que també m'acompanya en aquesta llista de Junts per Catalunya aquí a Girona, per explicar-vos una proposta que portarem en el programa electoral, que és troncal, que és important per nosaltres. Entre aquestes propostes, aquest projecte de vida que defensem i que creiem i volem aportar a la ciutat de Girona pels 103.000 habitants de Girona, aquest projecte de vida és un element clau el benestar emocional. I és important garantir aquest benestar emocional perquè tothom pugui desenvolupar la seva vida, el seu projecte de vida en les millors condicions possibles. La pandèmia, la Covid, va canviar els nostres hàbits, en molts àmbits, l'àmbit laboral, l'àmbit de com viure a la ciutat, de com organitzar-nos, de quins són els espais comuns que necessitem, de consum també, però sobretot el que és molt important és que també ens va canviar aquesta manera de relacionar-nos, la pròpia autoestima, i encara més ens va donar la necessitat de reforçar l'atenció a les persones, no només en l'àmbit sanitari, sinó també en l'emocional. Hi ha moltíssimes persones que m'ho han sentit dir més d'alguna vegada, que durant aquest any 2023 estem vivint una segona pandèmia, que és aquesta pandèmia vinculada al benestar emocional i que afecta la qualitat de vida i afecta els projectes de vida de les persones, com ara la gent gran que viu sola, joves amb trastorns alimentaris, que tant van augmentar en la pandèmia, en els confinaments, i que afecten especialment a les dones entre 12 i 25 anys, també l'abandonament escolar. Fa pocs dies coneixíem que un 6% de l'alumnat de Catalunya deixa els estudis i un 25% en cicles de grau mitjà. També persones amb dificultats laborals, relacionals, amb depressió. Les administracions locals, els ajuntaments, són les administracions més properes, més directes als ciutadans, i hem d'implicar-nos i hem de buscar instruments per generar aquest benestar emocional, per crear un entorn positiu que afavoreixi l'autorealització, l'autoeficiència i un estil òptim de vida i saludable. La creació d'una regidoria de benestar emocional encaixa en aquest projecte de vida per garantir el projecte de vida de les 103.000 persones que viuen a Girona, amb un projecte de vida i un projecte de ciutat modern i que crec que s'adapta a les necessitats que moltíssimes persones ens paren pel carrer. Aquesta regidoria està pensada per abordar aquest problema des d'una òptica absolutament transversal, coordinada amb altres regidories i que puguin abordar qüestions com els valors, la gent gran, la solitud no volguda de la gent gran, que crec que és un valor que realment hem de posar, hem de protegir des de l'Ajuntament, el respecte a l'estima a la gent gran, també abordar els trastorns alimentaris, la depressió, i posar molt èmfasi en l'aspecte, l'àmbit psicoafectiu dels joves i dels infants, que són el futur de la nostra ciutat. Per tant, proposem aquesta regidoria de benestar emocional, una regidoria transversal que treballi, que tingui, que acompanyi els ciutadans en els seus projectes de vida, sobretot en aquests àmbits, en aquestes persones, com ser gent gran, joves, que estan en aquestes situacions més sensibles en l'àmbit del benestar emocional, per tal d'afavorir competències emocionals, treballar la prevenció en trastorns emocionals, comportaments de risc i generar també condicions de vida saludable. Molts ajuntaments al llarg d'aquests anys han posat el pes, han incrementat el pes en el benestar emocional dins regidories més àmplies com poden ser benestar social, joventut, salut pública, però nosaltres volem fer un pas més enllà, un pas de futur, un pas de progrés, un pas d'aquestes ciutats modernes europees i per tant aquesta creació de regidoria de benestar emocional crec que té aquesta visió europea, aquesta visió postpandèmia de les persones i per tal de garantir els projectes de vida dels 103.000 gironins i gironines. Crec que és una proposta que ens permet interpel·lar a molts gironins i gironines perquè és molt transversal i també lliga molt amb el per què hem fet aquesta llista. Aquesta llista està pensada en donar resposta a aquests reptes que tenim com a ciutat, en aquests projectes de vida. I per tant la Sílvia que es va sumar a la llista de Junts per Catalunya de Girona, és una persona que té l'habilitat, l'expertesa, el coneixement per poder liderar aquesta regidoria, perquè la Sílvia no només és infermera, sinó també té expertesa en l'àmbit de la salut, de la promoció de la salut mental, diguem-ne, i per tant és una persona que ens pot ajudar a aquest benestar emocional. Per tant, jo li volia donar les gràcies i ella pròpiament us pot explicar encara més detall en quin objectiu té aquesta regidoria de benestar emocional i com lliga amb aquesta mirada europea, amb aquesta mirada de futur de la ciutat de Girona i en aquells problemes que crec que poden interpel·lar més els gironins i gironines.
Moltes gràcies, Gemma. Bona tarda. Com deia la candidata, una de les conseqüències de la pandèmia ha sigut que s'ha augmentat les necessitats d'atenció a tot el que fa referència al benestar emocional. No és una necessitat en si, no és una necessitat nova per tots nosaltres. El benestar emocional, les emocions, tal com ens deia l'Organització Mundial de la Salut, a la seva definició en matèria de salut deia és el màxim benestar biològic, psicològic i social. Per tant, ja fa molts d'anys, i des de la Carta d'Ottawa, que ens fan referència a aquestes inquietuds i aquestes maneres de tractar aquests tres estaments tan importants en la persona. Però sí que s'ha augmentat de manera exponencial fins al punt que podria tenir conseqüències realment. Estem amb dades actuals, però a mig i llarg termini. Grans organismes com pot ser l'UNICEF. Per tant, totes les administracions i agents de la societat tenim de tindre el compromís, un compromís ferm, de responsabilitzar-nos de promoure aquest benestar. Des dels ens locals és important centrar l'atenció sobre totes les accions de promoció de la salut. I quan dic accions de promoció de la salut, no es queden en purament accions teòriques, que està molt bé, i evidenciades, i protocols, sinó que aquestes accions i aquests protocols evidenciats es portin a terme. I es portin a terme a curt termini, perquè la necessitat és una necessitat latent, a mig i llarg termini, però que és latent a la nostra societat. Per tant, en aquest sentit, cal fomentar tots els espais municipals, socials, culturals, associacions, comissions, tot el que fa referència en l'àmbit educatiu, esportiu, tot el que sigui convivencial, de salut o d'atenció sanitària. Atenció sanitària en tots els estaments, també, des de l'atenció primària a tots els altres estaments que representen el que és l'atenció sanitària. Cal integrar aquesta promoció de la salut per aquest benestar i a través de l'educació, des dels centres educatius, des dels centres cívics, des de tots els estaments, com deia, i que em referenciava que l'Organització Mundial de la Salut ens feia referència en aquesta Carta d'Ottawa. Serà un procés que considero que el benestar emocional i, segons l'evidència científica, és un procés socioeducatiu. Per tant, cal tindre un objectiu molt ferm de desenvolupar les competències pertinents que ens calen. Les competències emocionals, com apuntava la Gemma, a la prevenció de trastorns emocionals i comportaments considerats de risc, com ara pot ser l'ansietat, el SAT, síndrome ansiós depressiu, amb una alta incidència a la nostra demarcació, l'estrès, la depressió, la violència, les addiccions, els suïcidis, quadriplicats en els últims anys. Els 2 últims anys hi ha una quadriplicació dels suïcidis, sobretot en edats d'adolescència. I a la millora de l'autoestima, l'empoderament de la societat. Cal empoderar els nostres ciutadans i ciutadanes perquè tinguin les eines necessàries per fer front davant qualsevol situació amb la màxima resiliència, amb la màxima templança per les adversitats que ens comporta el nostre dia a dia. L'empatia per part dels professionals. Tenim de trencar estereotips, la convivència, el rendiment i el benestar, entre molts altres aspectes. Per tant, des d'aquesta regidoria de benestar emocional és una regidoria que ens caldrà treballar fermament amb molta proximitat cap als nostres ciutadans i aquestes són les accions que nosaltres volem prendre. És a dir, ens cal, òbviament, uns protocols, ens cal regins amb una evidència científica d'aquest benestar emocional, però cal que no ens quedi en que aquelles accions quedin al tinter, sinó que tenim de fer un pas més. I com nosaltres prendrem aquestes accions? De quina manera ho farem? Com ho farem? Impulsarem des del conjunt de les administracions accions de promoció del benestar emocional, per tal de que puguem fer prevenció de la salut mental. Creem entorns socioeducatius orientats al foment d'actituds de respecte i cooperació. És a dir,
no tenim de perdre de vista el que fa referència als valors, al respecte, a l'educació, al civisme. Per tant, caldrà facilitar la convivència i el benestar. Promocionar aquest benestar emocional des de la infància i l'adolescència, com a etapa vital, on es desenvolupen competències personals i en ocasions molt conflictives per l'edat que comporta del cicle vital del que fa referència a l'adolescència. Per tant, garantirem la formació en educació emocional, en tots els estaments professionals, com deia, des de l'àmbit social, educatiu i socioeducatiu, des d'una perspectiva de gènere. I crearem espais per treballar en xarxa i crearem sinergies en tots els estaments. Tenim de garantir una equitat, tenim de garantir una accessibilitat universal. Tots i totes els gironins i gironines tenen de ser tractats de la mateixa manera i per igual. Tenim de promoure la investigació en benestar emocional, una investigació que serà el punt de sortida per a les nostres accions. Una investigació basada en l'evidència científica. Promourem una vida saludable amb accions per fomentar circuits urbans per tal de realitzar accions esportives de caminar o de córrer i impulsar el consum de productes de proximitat i frescos que no siguin preparats, per així poder donar a la nostra ciutadania el màxim de benestar. És a dir, aquí que aquella definició tan clara de l'Organització Mundial de la Salut, poder-la portar aquí amb tots i amb totes vosaltres. Moltes gràcies. Doncs el 25 de gener, quan vam fer la conferència de Girona, un projecte de vida, en aquella conferència assenyalava que un dels aspectes que per mi serien més prioritaris era aquest benestar emocional de la ciutadania per donar front o per fer front en aquests efectes de la pandèmia. Doncs bé, si el 25 de gener deia que un dels aspectes prioritaris seria el benestar emocional, avui, al mes d'abril, hi ha una persona a la llista amb expertesa en l'àmbit perquè és infermera però també és psicòloga, per tal de donar aquest impuls en el benestar emocional amb una mirada molt europea, de progrés, i per tal que al final des de l'Ajuntament el que ha de vetllar, el que ha d'impulsar, és que els projectes de vida dels gironins que siguin feliços i per tant crec que és una mesura que és transversal, que és innovadora, que és de progrés, que és moderna i té aquesta visió europea derivada de la pandèmia que vam viure i per tant t'agraeixo moltíssim que puguem trobar aquests espais de col·laboració i que aquesta sigui una de les línies que puguem produir que Catalunya a l'Ajuntament.